soplío de viento comienza a correr por el pasillo de casa, avanzando por la escalera con única dirección fija, hacia mí, que duermo plácidamente. Acercándose con un bufío tembloroso, me despierta. Desperta, Federico, desperta. Tinc la teva primera obra de teatre al cap. No puc dormir, invadida per als personatges de la història i no puc més. Et dic que conta, és molt important. Momentos mágicos de inspiración que se representan a través del mundo de los sueños. Tan solo en vigilia retener la información y materializarlo en el abecedario. En estado consciència. De nou, és primícia total. La teva primera obra de teatre. Coreanes que viuen a la vora d'un jardinet. Coreanito és un personatge principal que és enamorat d'una papallona. És una comunitat de coreanites, cucaratxetes. Destaca Coreanito. Entre els demés, és un poeta. És despreciat per la resta dels habitants. L'arribada d'una papallona amb una ala trencada, moribunda, canvia tota la seva perspectiva. Supondrà un gran canvi per la visió d'en Coreanito del món, que s'enamora profundament. Escribo ilusionado y contento, muy entusiasmado por mi primera obra de teatro, El maleficio de la mariposa. Començarà amb un pròleg. Senyors, la comèdia que escoltareu és humil i inquietant. Comèdia trencada del que vol aranyar a la lluna i s'aranya al cor i se'l desgarra. A l'amor i lo mateix, amb les seves burles i fracàs per la vida de l'home. Passa en aquesta ocasió per una amagada pradera poblada d'insectes. Però un dia un insecte va voler anar més enllà de l'amor, d'algú que anava més enllà de la seva pròpia vida. Son como los ángeles, los amigos que se representan en nuestros sueños. El maleficio de la papallona podía ser debido a un efecto colateral involuntario de lo que sería en un futuro. Nostra amistat.